Hola, buscadors. Anem pel número 9. A veure, és l'últim número dels que hi ha. En realitat, tots els altres números que hi puguin haver-hi, des del 300.456, per dir alguna cosa, són combinacions dels mateixos 9. No n'hi ha més que 9. El 0 el deixem a part, hi ha l'1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7, el 8 i el 9. Punto. No hi ha més nous. Més números, perdó. Aleshores, el 9 és el número espiritual. És el número de la compassió, és de fet l'energia que tenim a dins que ens connecta directament amb la part espiritual. Així com el 7 és mental i vol saber coses, vol entendre el món i per tant pot ser filosòfic i a vegades es confon amb espiritual. El 7 no és espiritual, és mental. El que sí pot voler entendre a Déu, i llavors és un teòleg, o coses així. En canvi, el 9 no vol entendre amb la ment. El 9 vol viure, i per tant necessita fe. El 9 és la fe. La fe, la confiança en Déu, en l'univers, en tot. I és l'energia que ens connecta amb l'espiritual. Per això, abans era la religió, els 9 era quan surt un número 9 en l'anterior vida, per exemple, en la part que parla de l'anterior vida, quasi sempre vol dir que havia estat una persona religiosa en l'anterior vida. Actualment, el 9 és espiritualitat, no és necessàriament religió. Ja se sap que religió és un dels 7 camins, com a mínim, que porten a Déu. Un dels 7. N'hi ha d'altres, a la ciència, etc. L'espiritualitat, per tant, és una manera d'englobar tots els camins que porten cap a Déu o l'espiritual. Aleshores, quan surt el número 9, sempre està parlant d'algú, baixant-ho al nivell humà, de comportament humà, compassiu, de servei, que vol ajudar els altres. I, per tant, també una mica vulnerable. No massa, però una mica. I, sobretot, és un número que té molta tendència a somiar truites. Per què? Quan tens uns ideals molt macos, molt espirituals, molt profuns, molt sovint aquests ideals aquí a la Terra no es troben. No pots posar-lo a la pràctica. Això de que tothom s'ajuda, de que tothom s'estima, ja sabem que no és veritat, que hi ha gent que sí, però hi ha gent que no. Aleshores, el número 9 no entén aquest món i molt sovint s'evadeix, s'escapa. Llavors es queden persones penjades, imaginant, somiant, fantasejant, però no tocant de peus a terra. És el problema que sol tenir el 9. Li costa tocar de peus a terra. I també és lògic, perquè, a veure, amb el món que a vegades veus, dius, jo prefereixo estar en un altre món. No funciona bé perquè, lògicament, com que estem aquí, has de baixar. I si no baixes, et baixen de cop. Però, bueno, de totes maneres, s'entén que hi hagi aquesta tendència a l'evasió. El 9 és espiritualitat, d'acord? Ben portat és perfecte, mal portat, lògicament, porta problemes. I un d'ells, l'evasió. Bé, penso que el més important està dit. Si tens algun dubte, m'ho preguntes en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo.